sigui, jo soc una persona que soc molt zero vergonyosa, però amb la música al principi era un flam. Va ser un drama, no podia ni estar en un escenari, era com terrible. I et seguim amb enyorança, arrelant amb el meu cor, i una part de tu que vibra. Jo crec que, clar, la paraula, o sigui, la frase ser músic és molt relativa perquè depèn de l'experiència de cadascú. En el meu cas, ser músic penso que és com un espai diferent del meu dia a dia, completament, no? On puc fer el que vulgui i ningú em dirà res, ni què he de fer, ni... Vull dir, com un espai de molta seguretat, saps? O sigui, de ser lliure, de poder ser tu sense que ningú t'estigui ni jutjant ni dient res. Jo soc molt d'explicar i de parlar i les coses, comunicació màxim, llavors, doncs, sí, com de buidar tot el que tens a dins, que potser no ho pots gestionar d'una altra manera, doncs el fet d'explicar-ho, i potser ho expliques a gent que no coneixes de res i li importa res, però tu ja ho has fet, no? Ja ho has dit, ja ho has explicat i a mi m'ajuda i potser pot ajudar a algú altre. El primer projecte es deia Cercle. Per mi aquest et diria el màxim projecte important de la meva vida perquè era un grup de versions. Però clar, va ser el que em va permetre poder trencar aquesta barrera de sortir i cantar. Tampoc n'he tingut tants, la Black Music sí que m'ha ajudat molt. El guai de la Black és que toques amb escenaris molt grans i això fot un pànic de Déu. Allà m'ha ajudat més a nivell de dimensions. És tot un cuento, perquè al final un escenari gran no vol dir res, no? Pues el que tinc ara és un projecte que es diu H and the Curlies. Llavors, musicalment, ens considerem un gènere musical fluid, perquè passem per molts estils i també crec que les 4 persones que formem part d'aquest projecte som completament diferents, però si ens uneix alguna cosa és que som bastant com emocionals o intenses en aquest aspecte, llavors és una cosa que crec que m'agrada molt de nosaltres, no? Perquè no ens encasillem en una manera concreta. Si tu escoltes 3 o 4 temes nostres i no tenen res a veure uns amb els altres, no? Que això en algun aspecte pot ser com merda, hosti, no tens el teu lloc, però potser no ens agrada tenir el nostre lloc, tampoc. O sigui, a nivell personal li diria tranqui, espavila, però vés fent, perquè tens tants fantasmes. Mira, diré una frase que em va dir el meu profe de cant, que és en Jordi Oms, us el recomano, és el millor profe del món mundial. Crec que allà vaig canviar. Em va dir, tu quan cantes, per qui cantes? I jo, per la gent. No, al final em va dir, no, tu cantes per tu, no cantes per la gent. La gent està allà. Tu les històries que expliques te les has de dir tu. Si no te les creus tu, al final, de què serveix, no? I vaig dir, hòstia, que guai, no? Llavors crec que allà va ser una mica el canvi de l'Helena de fa 10 anys a l'Helena d'ara, no? Agraeixo un dia que vaig tocar el Sunset i en Nito, el pianista, em va dir, quin tema cantaràs? Jo quasi em desmaio, que no entenia res, i vaig cantar i vaig fer-ho fatal i agraeixo això, saps? De dir, bueno, doncs aquell dia vaig aprendre que les pors són òbvies, necessàries i completament normals i que sigui humil, sisplau. Que crec que el món de la música, al fil, és molt prim i jo tinc molt rebuig a les persones que són zero humils. La humilitat és el més important de tot, penso. O sigui, no? El no voler ser més del que ets o el no, la música és per compartir-la i ja. Jo m'he trobat amb molta gent i a l'hostaleria hi ha gent curiosa, diguem-ho així, no? Llavors jo el que feia tot el dia cantava a la cuina, sempre. Com que sóc molt esverada, no? I a la feina sóc molt organitzada, era la meva manera de passar el temps, no? He estudiat molt, hosti, a la Black Music he estudiat moltíssim currant, perquè no tenia temps, doncs vinga, va, auriculars o el mòbil allà sonant i anar assajant. Llavors, clar, jo ho connecto d'aquesta manera. En moments que tenia feina, doncs, estudiava i tot anava una mica millor. Paciència. La música està romantitzada, perquè no, tu quan vas als Instagrams, xarxes socials vàries i veus música, veus escenaris grans i dius, va, jo vull tocar aquí, gran i ser peus a terra. Gent que està com nosaltres, cal que apostis per lo teu i et costarà un muntó, perquè jo em queixo que costa molt, no? Crec que has de creure en el teu projecte i creure que en aquest projecte pot transformar-se de 1000 maneres. Al final el projecte ets tu mateix. Vull dir, jo si ara el projecte que tinc se m'acaba, jo no deixaré de cantar mai. Ho tinc claríssim. Llavors, al final, jo crec molt en fer xarxa, moltíssim. I que al final un et pot portar a l'altre, no? Però
no entrar a la música com en una versió romàntica de uah, la feina ideal, perquè hi ha unes frustracions després brutals. Pas a pas, bueno, anem fent. No? Si no hi ha bolos, hi ha altres gestions a fer. Des d'enregistrar temes, que això és contradictori, que si no hi ha bolos no hi ha diners, si no hi ha diners no pots enregistrar, no? Creació. Jo ara tengo la conclusió que enviar un correu electrònic no serveix de res, perquè molts cops no arriba. Aixeca't, imprimeix alguna cosa, vés allà directe, vés a fer-ho. T'emportaràs molts nous, però et coneixeràs a gent. Mou-te, vés a concerts. Pregunta, felicita la gent si ho fa bé. Sembla que la música és només fer bolos, i no. El bolo és un 1% de tot el 99% de feina que hi ha al darrere. Un dia en un concert, una noia que estava a primera fila, que ella havia decidit estar allà, em va demanar si podia cantar més fluix. Que va ser, noia, cuca, sí, però vull dir, vés a la fila del darrere. Que al final érem un bar que l'equip de música era un drama. Vull dir que no és que sonés fort, precisament era que va ser en plan, uah, em va fer parar la cançó, pots cantar una mica més fluix? Jo, ostres, pots anar allà baix? Jo havia tocat molt al carrer molts anys, i al principi de tot, no, que els meus pares venien a veure'm al carrer. En plan, Ràdio La Nena canta al carrer. Mi mare em va ficar 20 euros, va ser els diners que vaig guanyar aquell dia. Va dir, bueno, doncs mira, li poso jo els diners, que així almenys haurà guanyat alguna cosa. Boníssim. Però em vaig pagar un equip de so amb tots els diners al carrer. Jo m'he tirat un rot ara, però tot bé. Salut. Tu m'has falses.